2016 ha estat un any ple de bones notícies. Hem recuperat drets que havien estat arrebatats i rescatat persones que s'havien quedat pel camí. Viuen millor els alumnes que ara tenen beca i els llibres gratuïts o els que ja no estudien en un barracó. Viuen millor més de 22.000 persones que ara estan en el sistema d'atenció a la dependència i les que ja no pateixen el copagament confiscatori. Viuen millor 900.000 persones que no han de triar entre els medicaments o arribar a fi de mes. Viuen millor els joves que ara tenen programes com a Valem Jove per a formar-se i tornar al mercat laboral. Viuen millor les dones en situació de violència de gènere perquè les ajudes que han de rebre ja no depenen de la seva situació econòmica. Vivim millor perquè ara hi ha un govern honest, treballador i estable i totes les persones sabem com es gestionen els nostres recursos a través del portal de transparència. Vivim millor perquè ara els impostos són més justos i la gent que més té aporta més. Vivim millor perquè s'ha reparat a les víctimes de governs indolents com les de l'accident del metro, que per fi s'ha fet justícia amb la seva memòria. Vivim millor perquè s'ha protegit la nostra horta, el nostre litoral, i la vivenda es considera un dret i no un bé per especular. Vivim millor perquè es respecta la diversitat, les diferents maneres de pensar, de sentir o d'estimar. Vivim millor perquè es gestiona millor i malgrat l'infrafinançament, ara invertim millor els nostres recursos. Així ha estat 2016 i 2017, amb la vostra força, serà encara millor.